Alguna vegada us heu preguntat què tenen a veure els hipòdroms i Satan? Hola, amistats, som el Poni Pissador i avui us parlarem sobre el metall! Ja fa temps, quan començàvem a pensar en el disc matricular una galera, se'ns va acudir que podíem fer una cançó barrejant el folk i el punk, tal i com ho fan Flogging Molly o grups similars, però al revés. Si el que fa Flogging Molly és agafar el rock o el punk i posar-hi elements de folk, el que nosaltres volíem fer era agafar el folk i posar-li elements de rock. Com que al Guillem i a mi ens agrada molt el metal, va acabar sent folk amb elements de metal. El metal és un gènere musical nascut als anys 70 de la mà de grups com Black Sabbath i Judas Priest. Es caracteritza per la potència sonora, l'estètica tètrica o èpica, el predomini de la tècnica i les estructures inusuals. Com que d'això hi ha molts vídeos a internet, nosaltres ara no ens posarem a explicar el metal, el que sí que farem és explicar quins recursos del metal van fer servir a Santiana. Primer de tot, l'element que ens va fer escollir el shanty Santiana és la seva sonoritat menor. L'enorme majoria de les cançons de metal estan en tonalitat menor. Els acords són el primer grau menor i el setè grau bemoll dominant. Són dos acords molt habituals en la música folk. Sobre aquesta harmonia, nosaltres fem dues variacions que són clixés del metal. La primera és l'ús del sisè grau bemoll major. És una de les harmonies més utilitzades en el heavy metal clàssic. A Santiana comença a passar a partir de la tercera estrofa. L'altre és el pas al relatiu major. Una tonalitat major sempre té un equivalent en menor i viceversa. Quan dues escales són equivalents, s'anomenen relatives. A partir de la cinquena estrofa, volíem que la cançó agafés un color similar al del power metal, un subgènere del metal que destaca per el seu to una mica més lluminós. L'ús d'aquest acord dota tot plegat d'un color bastant més èpic. Hi ha bastants ritmes que també són clixé de la música metal i que els hem volgut incloure en aquesta cançó. El primer és el que nosaltres li diem el ritme bàsic ràpid. És el que hem agafat com a base de tota la cançó i és un ritme que és hereu de la música punk. Un dels recursos rítmics més importants de la música metal és el doble bombo, que nosaltres hem volgut emular fent servir el bodhran. A les dues primeres estrofes presentem aquest ritme i després a les dues següents en proposem de nous, que ara us explicaré. Els cavalls són un dels ritmes més bàsics de la música metal. Consisteix en una negra seguida de dues corxeres. Lo qual genera un ritme similar al que faria el galop d'un cavall. Si s'assemblés al caminar d'un estrus, doncs n'hi diríem estrus. L'altre ritme són els blast beats, un recurs rítmic propi del metal més extrem i en particular del black metal. Consisteix bàsicament en que tant el bombo com la caixa van a corxeres al mateix ritme creant una mena de mur de so. En el black metal, en què la temàtica satànica és molt habitual, aquest ritme es combina amb el tremolo picking i les harmonies sinistres. La idea de tot això és generar una atmosfera angoixant i fosca. Nosaltres vam intentar imitar-ho amb els nostres instruments.
Un dels elements principals de la música del poni és que ens agrada molt combinar cançons tradicionals amb melodies folk. En aquest cas, les dues melodies que hem escollit són dos reels que es diuen Tongadale i Catarsis. Les dues tenen una sonoritat que les apropa molt al metal, especialment a Children of Bodom, que és un dels nostres grups preferits. El que hem volgut fer és que aquestes melodies fessin la funció que en el metal tradicionalment tenen els solos. Dins d'això hem fet servir recursos com que de cop la bateria vagi a la meitat de tempo o els perons rítmics. Que el que fan és dotar la melodia de més riquesa estructural. L'estructura de Santiana és relativament atípica dins del que és la música folk, però no tant dins del que és el metal, on és habitual trobar-se cançons molt llargues amb molts canvis estructurals. En aquest sentit, el primer canvi estructural que vam introduir va ser la creació d'un riff. Un riff és una figura melòdica i rítmica que es repeteix i és l'element bàsic de la música metal. Era la primera vegada que en una cançó folk d'arrel tradicional hi incloïem un fragment composat per nosaltres. L'estructura de Santiana, a part dels canvis rítmics, té un element harmònic molt important, que són els canvis de to. La cançó comença en do menor, després va a sol menor, després va a re menor, després va a la menor i finalment acaba en mi menor. El primer de tots, quan passa de do menor a sol menor, és el que nosaltres li diem per la cara. Per anar d'aquest segon reel que està en sol menor a re menor, el que fem és una pujada de disminuïts. D'aquí, per anar al següent reel, fem servir un dominant secundari, que això sí que és un recurs que us explicarem en un altre vídeo. Per últim, per anar fins a mi menor, fem servir una conducció harmònica que la veritat és que no tenim gaire clar d'on ha sortit, però està bastant guapa. Les veus són un tret distintiu del metal molt particular. Hi ha dos tipus principals de veu. La primera, la veu operística, i la segona, la veu gutural. Ja que nosaltres tampoc som molt bons cantants, vam optar per la tercera opció secreta, la veu piratesca. En aquest cas ens vam inspirar principalment en Hailstorm, un grup de metal de pirates. De fet, la nostra versió de la lletra de Santiana la vam fer una mica més piratesca per acompanyar les vibes. Alhora hi vam afegir uns coros èpics que van fer imitant sense gaire miraments Ensiferum. Per sota d'això no són veus, però també hi ha uns arpegis ultra èpics. Ja per acabar, un recurs molt habitual del metal que nosaltres també vam voler fer servir és començar un tram de la cançó amb un crit gutural.
fins aquí el vídeo. Si us ha agradat, recordeu de subscriure-us i posar-nos un like. Si us ha agradat molt, podeu donar-nos suport a la nostra pàgina de l'Aixeta, on ens ajudareu a seguir fent vídeos com aquests. Si us agrada el metal o teniu ganes de descobrir-lo més, a la descripció us deixem una playlist que està al nostre perfil de Spotify amb la selecció del Poni Pissador dels millors hits del metal. Salut i hipòdroms!